Tercer dia del Barcelona Games World, dissabte, i anem a fer unes impressions d'aquesta jornada que ha estat molt intensa. Primerament, comentar que l'entrada ha estat força convulsa, ja que les cues de totes les entrades de Fira de Barcelona, de Montjuïc, han estat força plenes. De nens, sobretot de nens. Avui era el dia que els nens, no sé si us heu fixat, que era el dia que els nens podien venir, no tenien escola, i a més ajuntava que avui era el dia més multitudinari perquè teníem tema youtubers. És una de les coses dels actes d'estrella que hem vist avui i tu t'has pogut posar al mig del ramat de gent i com ens has dit abans, semblava un apocalipsis zombi. Sí, o sigui, ha sigut impressionant, posem aquest adjectiu. En primer lloc, estava una miqueta mal organitzat, tot s'ha de dir. Jo crec que no s'esperaven l'afluència de tanta gent. Jo crec que desaprofitat també. Sí, a veure, ens han donat un espai molt petit per estar nosaltres allà i fer fotos. Ens han posat en un molt mal lloc, però bueno, finalment, doncs, parlant una mica amb la gent i tal, doncs hem acabat aconseguint entrar on estaven els youtubers, poder fer fotos, poder parlar amb ells, però el públic, tothom... No veia res el públic. Era un corral, una espècie de corral a l'estand de Microsoft, que és molt petit, i estava tot un munt de gent de públic que no han deixat entrar tothom, ni molt menys. S'ha quedat molta gent fora i estaven al voltant apilotonats i semblava, jo dic, un apocalipsi zombi, de veritat. Veure nens plorant perquè els seus ídols s'acosten... Clar, comptar també que els youtubers que han vingut han estat de primer nivell, són Willy Rex, Stax, The Gref i un munt més, el senyor Serpiente, bueno, ja hi ha Alexby, el senyor Che, tota aquesta gent. Però, bueno, jo segueixo pensant que això no és correcte, vull dir... Jo per veure una persona que fa vídeos a internet no ploraria. Personalment, crec que els he vist a tots, he fet fotos a tots, m'han donat la mà, han parlat amb mi i no he hagut de plorar per cap moment. No, et queda l'experiència, podríem dir. Bueno, són gent molt amable, tot s'ha de dir. Al moment de demanar una foto tots han dit que sí, tots han somrigut, ningú s'ha queixat, ningú ha dit en plan no, jo estic ocupat, han pagat. Clar. Jo crec que bastant, la veritat. Ells estaven amb els seus mòbils parlant entre ells, però quan els demanaves alguna cosa es posaven i no hi ha cap problema. I els fans, els 32 fans que també han guanyat, doncs també molt amables tots i tothom ha col·laborat perquè això sigui més fàcil tant per professionals com per als jugadors. L'únic que podem dir que ha fallat una miqueta és l'organització del lloc en concret on s'ha fet el debat. Xbox no ho tenia planejat i bueno, jo crec que no tenia molt ben planejat per premsa perquè el lloc ha sigut el més dolent que hem trobat. Sí, per públic. Sí, perquè el públic estava molt per fora i... La magnitud de que era una cosa superimportant, superrellevant del Congrés, una de les coses estrella del Congrés, ho han pogut disfrutar molt, jo diria que menys la meitat del públic que hi havia avui. S'ha quedat moltíssima gent fora i també gent fora dintre que no deixaven passar i ho han vist que molt poca gent, la veritat, molt desaprofitat. Però bueno, en general bé, la veritat que anava bastant bé. Ha tardat molt a començar la partida, o sigui, estava tot calculat sobre les 6:30, però fins les 7 en punt no ha començat ja la competició, no hi ha hagut el compte enrere i ha començat. En aquella mitja hora, doncs bueno, els youtubers anaven venint i anant, però bueno, tampoc... No se sap encara. Encara estan jugant, en aquest moment encara estan jugant, no sabem res, però pel que he vist abans de marxar estaven molt igualats, 21-22, per allà ho he deixat, així que en l'article que trobareu a la web doncs podreu trobar el resultat final. La resta, què més hem vist avui que us hagi creat atenció? La resta... Ha sigut el més clau del dia. Sí, la resta del dia també competicions, semifinals de League of Legends. També, bé, un detall que ha hagut aquesta tarda, uns problemes, els servidors han caigut de gran part dels tornejos. Hi havia un torneig de Rocket League on el servidor ha caigut i just en la mateixa arena on es feia tot això doncs tocava Counter-Strike i clar, uns havien de jugar, els altres havien de jugar, hi havia una arena que no es podia utilitzar, bueno, ha hagut un caos impressionant, han hagut de tancar les entrades del hall número 1. La veritat que per ser el primer any està bé, però falta molta organització i... Per exemple, Xbox, el bo que tenia era que fer la partida 64 no utilitzaven els servidors de la fira, sinó que utilitzaven els servidors de DICE per poder fer tot això. Han fet bé, jo crec que han fet bé, perquè no és la primera vegada, nosaltres a internet també ens pega altibaixos. Sí, també, segons el moment. Clar, jo crec que no s'esperaven potser la magnitud que hi hauria. S'han esgotat les entrades, però no s'esperaven l'afluència de tanta gent al final. S'han esgotat tant en taquilla com anticipadament, o sigui que s'ha fet el full, el complet, avui, dissabte. Més coses, tema jocs, què us sembla? Què heu vist avui i què us agrada? Què és el que més us ha creat atenció en quant a jocs? A mi, per exemple, el Mafia 3, hem pogut provar-lo. És una vegada
Jo primera segona, impressió, però ha valgut la pena. i com a fan de màfia jo ho veig molt bé. Ho veig molt bé, la veritat que 2K s'ho ha currat, sembla un joc entretingut, segueix la mateixa línia, estàs en una màfia, has d'anar matant altres màfies, bueno, és la mateixa línia d'història, però al cap i a la fi és un joc nou, amb una nova història, amb personatges nous, amb jugabilitat nova, així que jo l'he vist molt bé. Que li donem un del... Respecte a la resta, així en general, jo crec que ens hauríem de queixar una miqueta, ja et dic, en general de la mala organització de l'event. Jo crec que en tema premsa, en tema tal, potser alguns detallets també s'han acabat de quadrar. Hi ha llocs que no et deixen entrar, hi ha cues de 2 hores i... La premsa mateix... Sí, premsa de negociar força per aconseguir entrar als jocs, colar-te... Puc entrar, no, és que només pots fer fotos a la gent, ja, però és que no puc fer 2 hores de cua per jugar a un videojoc, no tinc temps, saps? Clar, perdem tot el dia si hem de fer premsa a cues normals. La conclusió del dia 3, en resum, jo crec que les coses, en general, videojocs que hem pogut provar i coses normals, diverses coses, bastant bé, però crec que un dia més hem posat en evidència que és el primer any, que encara falten certes coses per organitzar, diguéssim, millor, jo crec, com per exemple s'ha posat claríssimament amb els youtubers. Jo crec que la de nens que s'han anat a casa amb una decepció, perdó, els youtubers, no, tampoc hi ha per tant, no? Però hi ha gent que s'ho pren molt en sèrio, ojo. Sí. O sigui, en resum, que ve per una part, perquè és nou, ens ho han portat a casa i tal, però per l'altra, jo crec que és millorable, la conclusió és que és millorable. Jo crec que el dia també s'ha d'afegir que serà el dia que m'ho he passat millor. Sí, potser és millorable també l'espai, la zona. Ja els videojocs potser estan una mica tapaït en algunes zones de play, cues molt llargues, potser més jocs o més espai dedicat per jugar, més consoles, hagués estat una mica millor per reduir cues, ja que al Mafia 3 havia cues de quasi 2 hores de cua. I nosaltres perquè ens donen accés 5 minutets abans i tenim aquest moment d'entrar corrent i aconseguir un lloc on el que volem provar, però provem una cosa pel matí i el que ens queda ja és anar a veure presentacions o finals o semifinals o el que sigui. Jo crec que, per acabar ja, en una frase, jo crec que per una banda molt bé, jocs molt interessants, coses molt interessants, empreses que l'ha posat molt fort, però per l'altra, millorable. La teva conclusió així en 2 frases què és? En quant a expositors i videojocs, genial, dels millors jocs d'alt nivell. Fallos, poder organització i una miqueta l'espai millorable. Jo crec que parlant d'espai, tot això es podria organitzar perfectament, s'organitza a la Mobile World Congress, a l'altra fira, molt més gran, més espai, però bueno, és el primer any, 3.000 metres quadrats, no està gens malament, però bueno, com seguim dient, falta organització, però resum favorable, crec jo. Deixem per aquí, si us sembla, i aviam, despedim-nos i demà segurament fem un altre vídeo del congrés en general i aviam què tal tot. Nosaltres em despedeixo i ens despedim, no? Sí. Fins la propera, adéu. Vinga, propera, adéu.